El Consell Comarcal de la Garrotxa va acollir el passat divendres l'acte de benvinguda de la 14a edició del projecte Rossinyol a la Garrotxa. Aquest curs 2019-2020 participaran 10 joves estudiants de la Universitat de Girona i 10 alumnes de secundària de la comarca. A més de la participació dels centres educatius d'Olot, aquest any s'assuma el projecte a l'Institut Escola Salvador Vilarrasa de Besalú. És un projecte de mentoria, això vol dir de voluntariat, que es basa en el servei fonamentalment que fan uns joves, que són estudiants universitaris, a nois, noies, bàsicament d'origen estranger. I fan un servei de posar un gra de sorra a la integració social, cultural, lingüística. Les 10 parelles participants en aquesta edició es trobaran 3 hores a la setmana entre els mesos de novembre a maig. Els joves universitaris que actuen com a mentors esdevindran un referent en l'acompanyament d'aquests alumnes i l'objectiu és que els facin participar a actes i activitats de lleure que els estimuli i els obri a noves oportunitats. Bueno, perquè tinc ganes d'aprendre, sobretot bueno, d'una altra persona, a compartir experiències i passar-me molt bé. Espero que passi bon temps i aprendrà més coses i conèixer més gent que és d'aquí. La capital de la Garrotxa va ser el primer municipi a participar al projecte Rossinyol en una prova pilot que es va desenvolupar al llarg del curs 2005-2006. Cal posar en valor moltes vegades no? la feina altruista i voluntària que fan tants i tants joves de la nostra comarca. Aquest curs, el projecte Rossinyol, comptarà amb un total de 139 parelles de joves a les comarques gironines, entre elles les participants a la Garrotxa.